El que s'ha anomenat a Barcelona, va començar a Barcelona i s'anomena ja en molts llocs del món com urbanisme comercial, és una de les claus més positives i més fortes de les necessitats que té el comerç per sobreviure. L'urbanisme comercial és, naturalment, que hi hagin carrers, que hi hagin serveis d'aquests carrers, que estiguin totalment adequats per la tasca comercial i pel veïnatge. El veïnat acostuma a passejar per aquests carrers i necessita que tinguin una amplada suficient, que no tinguin entrebancs entre aquests camins, que estiguin connectats d'una manera positiva uns amb els altres. S'ha dit també que Barcelona és la ciutat de les cantonades. La cantonada és una de les coses més importants, però aquesta cantonada amb vorera curta, amb vorera estreta, amb vorera tota plena d'entrebancs, doncs deixa de ser-ho. Es converteix en un aparcament de cotxes o de serveis, de contenidors i coses d'aquestes. Ens queda molt per arribar a l'urbanisme comercial que tots desitjaríem. Barnacentre va ser la primera associació que es va crear per anar en contra de la peatonalització del Portal de l'Àngel. 2 anys després de la creació de Barnacentre va canviar el xip i va dir no, si això funciona, el que necessitem és patronalitzar. I va pressionar l'Ajuntament per una part i va posar diners de la butxaca dels botiguers, va crear una societat mercantil per peatonalitzar tot el barri gòtic, tot el centre del que ara és Barnacentre i que aleshores era un barri gòtic. Podeu veure com és ara, és la zona privilegiada del comerç de Barcelona. Quina és la problemàtica? La problemàtica és que això, des que es comença la decisió, és a dir, comencen les obres, fins que s'acaba passen un parell d'anys, a vegades més, depenent de les circumstàncies polítiques i econòmiques, i el comerç s'ha de tancar. No pot sobreviure, li costa passar aquell tràngol. I qui està després? Si parlem en genèric, el comerç guanya. Si parlem en particular, l'economia personal d'alguns botiguers queda molt afectada. La peatonalització d'un carrer pot comportar una modificació dels preus de lloguer dels locals i també dels hàbits de consum d'alguns consumidors. El que provoca és la desertització de la zona. O sigui, m'explico. Jo pago la dinamització, jo botiguer pago la dinamització, a mi propietari em fot fora perquè em posa el doble, triple de lloguer, passen 2 o 3 botiguers a continuació meva que encara fan que aquell senyor botiguer creixi amb la seva disponibilitat econòmica i de sobte aquell territori es mora pel canvi de botigues, perquè ja no hi ha la proliferació de botigues que hi ha, perquè prefereixen diferents ètnies al comerç local i allò es mora. Una ciutat sense terrasses de bars no és bona, no és una ciutat, per tant la hem de tenir. Però fa poc temps, durant molts anys, les terrasses, quan va fer desaparèixer el que eren els xiringuitos, o altres tipus de terrasses que ocupaven una gran part de la vorera, de les voreres en general, per convertir-les en una cosa insulsa, petita. Això s'ha tornat a transformar i ara ja tenim alguna cosa que s'assembla al que seria l'ideal, però sempre hi ha aquella disposició transitòria de que 5 metres d'ample de vorera per posar una terrassa poden ser suficients, però per què no 4,5? Perquè aquells barris en què la vorera té només 4,5, per què no les posem i per què no de 3? I aquí és on arribem a situacions en què la terrassa del bar és una molèstia pel vianant i no millora la relació entre els uns i els altres i no millora, per suposat, el que és la tasca d'exercir la tasca de comerç. Al meu modus de veure no hi ha un excés, crec que no hi ha un excés de llicències, tampoc ho tinc gaire clar. A veure, fins fa un temps la normativa prohibia amb una illa, amb un tram d'illa d'un carrer, que hi hagués més d'una terrassa.
Home, això el que feia era que el que primer la demanava o el que tenia més influència local doncs tingués la terrassa més maca del sector i els altres bars, cafeteries, doncs no podessin gaudir d'això. Per una banda, no m'agradaria prohibir-li a cap bar que tingués aquesta possibilitat d'ingressos i per l'altra, home, tindria que haver una certa relació entre la necessitat d'ingressos i la facilitat de pas, que hi ha alguns carrers que són complicats. La terrassa és un gran negoci pels bars. És un lloguer molt econòmic, l'Ajuntament realment, per molt que es queixin, cobra molt poc per metre quadrat i no supera mai ni la meitat o una quarta part del lloguer d'aquell mateix bar a l'interior, és a dir, del que li cobra el propietari del local. Per tant, és un lloguer extremadament econòmic i que permet, a més, cobrar alguna cosa més pel que prens, per la beguda i la tapa i el que sigui. I és un gran negoci. Les terrasses ho són. Naturalment, a veure, els temps que corren no són per augmentar taxes, impostos. Quan menys, millor. Jo porto 25 anys amb el món associatiu del comerç i també de la restauració i puc dir una cosa, en aquests últims 2-3 anys l'únic sector que ha crescut és el dels bars i restauració. Per tant, encara que hagi augmentat, i això és gràcies al turisme, estan disminuint, si traiem aquests turístics, el nombre de bars. Què vol dir? Doncs que si a sobre els carreguem amb més impostos, no ens sembla el moment adient per fer-ho. Posteriorment, a aquesta època, quan estem, no sé si ho veurem nosaltres almenys, però quan l'estabilitat econòmica torni a regir sobre la ciutat, doncs segurament sí, es tindria que augmentar a posar-los a uns preus que s'acostin més al preu de lloguer del metre quadrat a cada zona. Perquè, a més, una altra de les coses que no funcionen del tot és que no és el mateix una terrassa a la Rambla Catalunya o a la Rambla que una terrassa en un carrer que passen 3 persones en lloc de 30.000. No és el mateix. I altra és els comerços que treuen mercaderia, sobretot d'alimentació, però també d'altres, mercaderia o anuncis d'aquestes pancartes mòbils que van posant que dificulten també el passeig. A més, no se n'adonen d'una cosa. És veritat que promous el teu nom, el nom del teu establiment, o que vens roba o el que sigui, però hi ha una realitat també. Apartes la gent de l'aparador. Curiosament, produeixes l'efecte contrari al que persegueixes. Però és difícil de fer comprendre això al botiguer normal, que està en un carrer normal, que no és molt ample i que creu que això li és necessari. També hem de pensar una cosa, que les terrasses estan autoritzades, però ni les pancartes ni la mercaderia del carrer, en el cas de l'alimentació, estan autoritzades. És a dir, això és una negligència per part de la ciutat, dels diferents cossos que haurien de vigilar, inspectors de comerç, guàrdia urbana, etc., que no fan res per evitar-ho. Una botiga que és paradigmàtica, amb una vorera de 2 metres, ocupa 1,50 m de carrer exposant les seves meravelloses pomes, taronges, etc., que no negaré que són bones, que no negaré que la botiga és petita, però la botiga és la que van escollir ells. Quan jo començava la meva tasca dins de les associacions de comerciants, al centre, de centre, és a dir, el territori central de la ciutat, Portal de l'Àngel, etc., obtenia les seves vendes no dels barris perifèrics de Barcelona, les obtenia de la primera i segona corona. I en canvi aquí el que hem fet és modificar aquesta clientela que ens venia de fora i unes quantes, naturalment, dels barris per turistes, per client turista. Jo, si fos, torno a repetir, el gestor de la ciutat, en aquests moments no ho modificava. En aquests moments ens queden uns quants anys de crisi, uns quants anys en què sí, hem de procurar
tots plegats, el govern primer, però tots plegats que tinguem més feina per tothom i que els sous siguin més raonables, però això no es produirà demà, ni passat demà, ni l'any que ve, ni l'altre, s'anirà produint. I mentrestant, doncs, mira, si venen aquests 47 milions no, 47 mils de milions d'euros que provenen del turisme, doncs escolta, que es quedin, que es quedin. I com volen les botigues? Ja les tornarem a canviar. Però què volen? No fa tants anys que ens queixàvem moltíssim del tipus de turista que venen. Ara això ha minvat perquè tothom comprèn que els necessitem.